Xarxa AccessCat, xarxa d'innovació en accessibilitat de Catalunya, mitjans, educació i cultura. Generalitat de Catalunya, Departament de Recerca i Universitats. 6x15, el juny de l'accessibilitat. Com fer accessible un espectacle o festival? Blanca Àrias Badia, Grup de Recerca Tradilex, Universitat Pompeu Fabra. Doncs, com ha dit la Carme, la meva pinzellada és sobre com fer més accessible, potser hauria de dir el títol, un espectacle o un festival. Com veieu, és un títol que abarca situacions absolutament diverses. Per tant, el que faré serà explicar-vos els antecedents d'aquesta pinzellada i aturar-me en 3 aspectes que són transversals de qualsevol espectacle o festival i que sí que podem controlar si els tenim presents. Començo per aquests antecedents. A finals de novembre vam publicar, justament perquè ens hi va convidar la plataforma Arts de Carrer, aquest decàleg. En concret ens demanaven un decàleg. Els investigadors no estem acostumats a fer llistats de normes tan tancats, però ens va agradar molt l'encàrrec i vam participar amb companyes de Transmèdia Catalunya, també de la xarxa, l'Anna Matamala, la Carme Mangirón i l'Estela Onsins, que acaba de fer la pinzellada anterior. Vam preparar aquest decàleg AccessCat sobre l'accessibilitat a les arts de carrer. Una de les qüestions que va sortir quan vam fer la presentació del document a la jornada sectorial, el 30 de novembre, va ser efectivament aquesta transversalitat que acabo de comentar sobre les mesures que havíem plantejat al decàleg i, per tant, aquest és el meu punt de partida i sí que us recomano que, si us interessa aquesta qüestió, perquè esteu treballant ara a l'àmbit cultural, doneu una ullada al document complet més enllà d'escoltar aquests minuts de presentació. Aprofito per dir que en dates semblants la meva companya Estela Onsins va fer també una formació a Catalunya Film Festivals justament sobre com fer accessible un festival. Per tant, són qüestions que a la xarxa estem treballant molt i si voleu formacions més específiques d'una durada una miqueta més àmplia ens podeu contactar i estarem encantats de fer col·laboracions. Aprofito també per dir que en el document van col·laborar entitats d'usuaris, en concret Som Fundació, l'ACPA, l'Associació Catalana per la Promoció de l'Accessibilitat, i també FESOCA. Aleshores, avui en concret m'aturaré en 3 aspectes. Un és el contacte amb els usuaris, quan i com fer-lo. Un altre és la qüestió de la cadena d'accessibilitat, que si heu vingut a diverses pinzellades haureu vist que afecta absolutament tots els àmbits de l'accessibilitat, però hi hem d'insistir. I un altre, que és important i que de fet la meva companya acaba d'aturar-s'hi i per tant jo ho faré menys, és la qüestió dels proveïdors i les automatitzacions en l'àmbit, en aquest cas, d'un espectacle o d'un festival. Començo doncs amb els usuaris. Qualsevol iniciativa cultural que vulgui ser accessible ha de posar-los al centre, sens dubte. I una cosa que hem vist en recerca i que tenim molt clara és que la manera més eficaç de tenir clares les preferències dels usuaris és contactar amb les entitats que treballen amb ells, més enllà de tenir usuaris i informants individuals, que per descomptat donen opinions molt valuoses, però no són les mateixes que les que té una entitat que ja té visions compartides de necessitats diverses dins de cada perfil. Espero no haver-me'n deixat cap, però he donat una ullada actualitzada a entitats adherides que tenim a la xarxa que treballen amb usuaris i les teniu aquí. De fet, jo us convido a entrar al web de la xarxa AccessCat i mirar-les directament. Tenim entitats que treballen específicament les necessitats de les persones amb discapacitat visual, de les persones sordes signants, de les persones sordes oralistes, de les persones amb discapacitat cognitiva. Per tant, crec que és important que conegueu totes aquestes entitats si voleu fer un projecte que sigui inclusiu i efectivament accessible. Una altra cosa en què hem insistit molt en recerca és que, si bé tenir un usuari o una entitat d'usuaris al costat durant tot el procés de disseny i d'execució d'un espectacle és convenient, és especialment important que els tinguem presents al començament. Intentar després arreglar problemes sempre és més costós, també des del punt de vista econòmic, que no haver tingut en compte les necessitats des del començament. Un altre aspecte que vull subratllar avui i que sé que pot crear certa polèmica són les qüestions ètiques. Hem de saber què volem demanar als usuaris, no disposar del seu temps com si fossin persones que no tenen res més a fer que dedicar el seu temps al nostre festival o espectacle,
i plantejar-nos si és el cas i el projecte ho permet una possible compensació. Això també ho estem fent en recerca i estem demanant, de fet, en alguns casos en què per normativa no seria convenient compensar usuaris o subjectes experimentals de la recerca, estem argumentant en projectes que és, en aquest cas, important fer una discriminació positiva i a vegades fer una compensació econòmica dels usuaris. Penseu que aquestes entitats col·laboren constantment amb molts projectes diferents, no?, d'inclusió, i per tant poder fer aquesta compensació és un aspecte que és clau. En aquest sentit, els grups de recerca de la xarxa us podem també ajudar. També en la part de què demanar, m'agrada molt una cita de la Soledad Zárate, que és una de les millors expertes mundials en subtitulació per persones sordes, que justament té un llibre que no pot ser més accessible perquè és gratuït, si el voleu consultar. Està en anglès a la web de UCL Press, de University College London Press. Ella, a part de dir que amb un PowerPoint pots fer una obra de teatre accessible, ella és marionetista i ho té molt clar, no? És titellaire. A part d'això, de dir que no sempre necessitem luxe i sofisticació per fer les coses accessibles, ens aporta al final del llibre un annex en què té qüestionaris molt senzills que es poden passar als usuaris. A vegades no necessitarem fer entrevistes en profunditat per tenir input i fer millores sobre el nostre servei. A vegades amb una cosa molt breu ho podrem aconseguir. En aquest moment d'intentar tenir feedback dels usuaris és important que tinguem també presents les mesures d'accessibilitat. Si ens hem de comunicar amb una persona sorda signant, evidentment aquest contacte haurà de ser amb una interpretació de llengua de signes si nosaltres no som proficients en llengua de signes. I bé, us dono com a exemple aquest annex, que ja dic, podeu consultar en el llibre de la Soledad Zárate, i és un qüestionari ben breu sobre quin tipus de preguntes podem fer a un usuari que efectivament ens vagin bé per millorar el servei. Finalment, també volia assenyalar, i això va ser una aportació important de Som Fundació, el document del decàleg, l'interès d'integrar dins de l'equip professional mateix. Això es fa molt en projectes de l'estil de festivals de cinema. Els mateixos actors són persones amb discapacitat. Ara en posarem alguns exemples. Sempre que sigui possible, no? O, per exemple, persones que facin de suport amb les butaques d'una sala, si és un festival en espai tancat, no com en el cas de les arts de carrer. Doncs sempre que sigui possible, integrar persones amb discapacitat serà també un pas cap a l'accessibilitat i cap a la inclusió. En segon lloc, esmento la idea de cadena d'accessibilitat. Aquí teniu una imatge que és d'un festival que es diu Música en la muntanya i que es fa a Lleó. Clar, a vegades tindrem restriccions, no? En traducció parlem molt de prioritats i de restriccions i ja he començat dient que aquí estem intentant fer més accessible un festival. A vegades tenim restriccions que són físiques, no? Doncs si pensem també en casos com museus, sabem que el MANAC té les seves restriccions físiques pel lloc on es troba ara mateix, no? I a partir d'aquí hem de treballar per fer les coses més accessibles. Si tenim un festival com aquest al mig de la muntanya, haurem de treballar molt per poder afirmar que el nostre festival és accessible. Haurem de pensar en el recorregut complet, no? Des de com s'informa el nostre usuari de l'existència d'aquest festival fins com hi arriba, efectivament, com en gaudeix o com a mínim hi accedeix, perquè ja el gaudi és una cosa diferent de l'accés, i després quina valoració en fa, no? Per tant, pensant en aquest recorregut complet, algunes idees que us donem al decàleg són tota la part de comunicació, incloses les xarxes. Hem fet aquí pinzellades específiques sobre xarxes, la qüestió de la venda d'entrades, no? Que típicament va molt lligada a tenir un web accessible, amb bones mesures segons el Consorci Web ara mateix. Com és la mobilitat per l'espai, si tenim accés a serveis complementaris, doncs si tenim una barra, per exemple, de bar, aquesta barra és accessible i no em refereixo només per persones amb mobilitat reduïda, sinó també des del punt de vista de la comunicació és accessible. Com fem aquesta sol·licitud de feedback, que ja m'he aturat abans, no? I, tot i que això a vegades soc conscient que és molt difícil, sobretot en el cas de projectes petits o espectacles més petits, és molt important tenir persones de referència en temes d'accessibilitat que facilitin
tot el contacte amb els usuaris i evidentment, de manera preferent haurien de ser persones que ja tinguin experiència en aquest contacte amb aquestes entitats i que també tinguin contacte amb proveïdors, que és la part de la qual parlaré ara mateix, no? Com sabeu, jo crec tots els que sou aquí, l'accessibilitat comunicativa té un recorregut molt més curt que no pas l'accessibilitat física en el nostre context. Això ha fet que, tot i que m'atreviria a afirmar que la situació està millorant, que hi hagi cert intrusisme en l'àmbit de l'accessibilitat comunicativa. A vegades hem trobat valoracions sobre accessibilitat comunicativa fetes per persones que no tenien cap mena de formació específica, no? Tot això porta a la dificultat a vegades de trobar bons proveïdors, no? També al desconeixement de què pensen les entitats d'alguns proveïdors concrets, amb qui ja han pogut tenir experiències més positives o més negatives. Per tant, crec que és un àmbit en què és especialment important, tot i que sembli lògic, no? Que ens informem sobre l'experiència demostrada dels proveïdors que ens diuen que efectivament faran accessible l'espectacle o festival, tant de la persona responsable, que, com dic, hauria de tenir aquesta experiència per fer de vincle bé entre usuaris, proveïdors, no? I estar present en tota aquesta cadena d'accessibilitat. Bé, crec que he perdut el fil de la frase, però crec que que s'ha entès el que volia dir. I d'una altra banda, volia també parlar, per les empreses, us volia dir que també penseu en les entitats adherides d'AccessCat, que també són un bon punt de partida. En tenim moltes a la web i us convidem a donar-hi un cop d'ull. I finalment, volia parlar de les possibilitats i de les limitacions de les aplicacions tecnològiques. L'Estela ens acaba d'explicar a fons qüestions relacionades amb les intel·ligències artificials i aquí sí que volia apuntar i fer molt d'èmfasi en la idea que cal anar més enllà de llistes de verificació. O sigui, si nosaltres volem fer un espectacle accessible o un festival accessible, no diguem que és accessible perquè tenim uns subtítols automàtics i sense haver-nos mirat absolutament la qualitat d'aquests subtítols. Hi ha maneres de controlar la qualitat d'un subtítol automàtic. Si desconeixeu aquesta part, és absolutament normal, però de nou teniu tots aquests proveïdors, tots els grups de recerca que la xarxa posa al vostre abast per poder-vos aconsellar en tot el que puguem. Igualment, no? Una audiodescripció automàtica pot generar problemes, no? Doncs, per exemple, en el cas d'un espectacle, en els noms dels personatges, si hi ha una síntesi de parla, en un nom propi és un típic cas d'error que pot tenir una eina d'aquest estil. Llavors, l'Estela n'ha parlat amb més profunditat. Simplement volia fer èmfasi en aquesta idea de no quedar-nos només amb he donat el servei, sinó, sisplau, vetllar perquè aquest servei efectivament sigui útil. Hi ha dos exemples de festivals que us convido a explorar si no els coneixeu fins ara, que són l'Inclús, que també és entitat adherida de la nostra xarxa, i el Simbiòtic, en el primer cas un festival de cinema i en el segon un festival de teatre. Són festivals que ara mateix són referents a Catalunya, jo diria que més enllà també. Temàticament, les obres que inclouen ja també reflecteixen una societat diversa i, com deia abans, són festivals en què és molt habitual trobar actors que tinguin diversos tipus de discapacitats. Impliquen els usuaris finals, per tant, no només en aquesta part d'actuació, sinó també com a públic molt participatiu, fan unes campanyes de comunicació a entitats molt fortes, també els fan participar en l'elaboració de diagnosis d'accessibilitat, també estan en contacte amb universitats i amb professionals, fan jornades professionals i de nou, si no teniu experiències prèvies, són un bon punt de partida per explorar possibles proveïdors. Vale. I volia acabar aquesta pinzellada aprofitant per dir que fa un parell d'anys que col·laboro amb l'ISEC en una comissió de valoració de projectes d'accessibilitat cultural. Agraeixo especialment a la Pia Subias que m'hagi ajudat a sintetitzar aquesta informació d'ajuts que teniu al vostre abast si voleu donar una empenta al projecte d'accessibilitat cultural que tingueu entre mans.
D'una banda, amb terminis oberts ara mateix en teniu dos, que són un per fer diagnosis d'accessibilitat i un altre per obres de millora o per adquirir equipament. I n'hi ha dos que tenen ara mateix el termini tancat, però potser són interessants per futures convocatòries, com que la diapositiva quedarà penjada. Espero que amb els títols que us hem deixat aquí els pugueu consultar fàcilment. No? Un seria per fer consultories sobre plans d'accessibilitat i un altre subvencions per fer actuacions que fomentin i millorin l'accessibilitat del vostre espectacle o festival. I amb això acabo. Espero que us hagi resultat útil i estic disponible si teniu cap pregunta. Moltes gràcies. Finançament. Xarxa AccessCat. Les càpsules formatives 6x15 al juny de l'accessibilitat formen part de les activitats de la xarxa AccessCat i tenen el suport del Departament de Recerca i Universitats de la Generalitat de Catalunya. 2021 XARDI 00007. Aquest vídeo reflecteix exclusivament els punts de vista dels autors. AccessCat i els organismes finançadors esmentats no es fan responsables de la informació que conté ni de l'ús que se'n pugui fer. Generalitat de Catalunya, Departament de Recerca i Universitats. Xarxa AccessCat. Xarxa d'innovació en accessibilitat de Catalunya, mitjans, educació i cultura. Contacte. Web de la xarxa AccessCat, accesscat.net. Correu electrònic xarxa.accesscat@uab.cat. Twitter @xarxaaccesscat. LinkedIn xarxa AccessCat.